El procés de recollida i selecció dels treballs i projectes finals de cicles formatius i batxillerat que es presenten als Premis Salvador Reixac i Jordi Pujiula del Patronat d'Estudis Històrics ja ha acabat. Enguany se celebren la 18a i la 7a edició, respectivament. I en tots dos casos ha augmentat el número de treballs presentats. Aquest any en tenim una quantitat de treballs molt important, molt interessant, i això vol dir doncs, que d'alguna manera el prestigi dels premis han anat creixent i centres de les comarques veïnes, perquè no són només per alumnes de la Garrotxa, sinó també poden concórrer alumnes de comarques veïnes, doncs també en participen. I això ens omple de satisfacció molt, molt, molt gran. Els treballs de recerca de batxillerat, els alumnes es poden presentar a quatre modalitats o àmbits: la modalitat d'estudis comarcals, la modalitat de socials, la modalitat de comunicació i humanitats i la modalitat d'arts plàstiques i disseny. Enguany s'han presentat 46 treballs, i a prop d'una cinquantena està molt bé, perquè si mirem l'anterior edició se n'havien presentat 31. Pel que fa al Jordi Pujiula, enguany es compleix la 7a edició i en aquests moments hi ha una vintena de treballs i també hi ha hagut un augment. Hem passat de 11 treballs a l'anterior edició a una vintena a l'edició d'enguany. Són un projecte doncs, que neix per impulsar l'excel·lència, per animar, per donar reconeixement, fins i tot públic, en els alumnes que han fet treballs excel·lents, seleccionats pels centres. Des de l'Institut Municipal d'Educació i Joventut estem molt contents, agraïts i valorem molt el fet de tenir l'oportunitat de poder treballar amb les entitats que posen el jove com a centre de la seva acció. Volem arribar en els joves des de diferents àmbits, no només des del lleure, només des de la festa, sinó també des de la cultura, des de l'art, des dels estudis. I és per això doncs, que col·laborem estretament amb el patronat i ens integrem dintre del que és el funcionament portant la secretaria dels premis que es donen als treballs de cicles formatius.